Des del mes de setembre hi ha una pàgina a la plataforma del Facebook que pot interessar molt als amants del blues. Dog Guitars és la versió online de l'exposició de les Cigarbox Guitars que actualment es pot veure al local que porta per nom Blues Bar Escaldes en Gordany. Tots aquests instruments de corda els ha fet l'Àlex Bagaria, que un dia, remenant vídeos del YouTube, els va descobrir. Ell no és músic professional ni artesà, simplement és una persona apassionada que va decidir deixar la seva vida laboral per passar a fer coses úniques i especials. Jo estic un dia a casa amb el YouTube, amb els cascos, i estàs allà, pot, el que fem al YouTube, no? Mirar, i te'n recomano uns quants, i pua, miro aquest, i te'n recomano uns més, i de cop veig un tio tocant una caixa de puros, i el que l'he de mirar bé, no? I a partir d'aquí, doncs, bueno, descobriment, no? Qui posa aquí? Cigarbox Guitar, doncs, deixa't mirar això. I veig que sí, que el tio està tocant una caixa de puros connectada a un amplificador. Jo tinc una caixa de puros a casa, i dic, doncs, jo això ho he de provar, vull provar-ho. Vaig anar a veure el fuster, em va deixar un tros de fusta, i després, doncs, amb peces que tenia per casa i històries d'aquestes, en faig una. Jo no vinc del món de fer instruments ni això. Jo tenia una vida molt diferent, una vida amb una empresa, amb temes de negocis, temes de comptabilitats, de gestió, històries d'aquestes. I un dia decideixo que el meu futur no ha d'anar per aquí i canvio. I just abans de fer aquest canvi, doncs, descobreixo el món aquest de les Cigarbox Guitars i en faig una. En faig una primer per demostrar-me que allò realment existia i podia sonar, i després per fer-la per mi. I sonava. I a partir d'allà va ser, això sona, en faig una altra, i tinc una caixa aquí i en faig una altra, i ha anat passant el temps. Vaig deixar la feina que tenia, no per dedicar-me a això, sinó per trencar amb la vida que portava, i m'he donat de cop, doncs, en tinc 14 de fetes, que són les que tinc aquí exposades, no? Al descobrir aquest tipus d'instrument, doncs, veig que està molt relacionat amb els orígens del blues, perquè aquest instrument, sobretot, té un boom important a finals dels anys 20, 1920, evidentment, quan hi ha el crack del 29 als Estats Units, que tota la part del sud dels Estats Units queda molt, molt empobrida. I els músics no tenen recursos, però res, per comprar-se una guitarra. I la necessitat de voler tocar fa, doncs, que agafo aquesta caixa, agafo aquest pal i em començo amb una corda, doncs, faig un instrument, amb dues cordes, amb tres cordes, quatre màxim, i comencen a tocar. Hi ha hagut molts bluesmen reconeguts que van començar amb instruments d'aquests, els seus orígens, perquè era quan no tenien res. Per exemple, hi ha Bo Diddley, que inclús la guitarra que sempre ha fet servir ja tenia forma de caixa de puros després. També diuen que B.B. King al principi va tocar un instrument d'aquests. No t'ho puc assegurar o no, això es diu llegendes i històries que llegeixes por ahí. Lightning Hopkins també diuen que les tocava. Hi ha molta gent i poques proves, perquè clar, a l'època tampoc. Estem parlant de fins als anys 40 o així, no hi comencen a haver enregistraments que hagin arribat com per tenir proves, no? Però es diu que començaven amb instruments d'aquests. Després, doncs, ja em vaig informar més de la història d'aquest tipus d'instrument, d'on venia, de per què existia, i a partir d'aquí, doncs, mantenint una mica l'esperit aquest de que és un instrument amb els recursos que tens, no faig servir parts de guitarra o compro peces de guitarra per adaptar aquí. Em miro d'utilitzar els recursos que puc tenir o que em venen al cap per fer servir. I a partir d'aquí, doncs, comença una altra, i amb aquesta li faré això, i a l'altra li faré allò, i vas fent. Llavors va molt lligat al tipus de música que a mi més m'atreia. I veure que a sobre pots fer música amb un instrument que t'has fet tu i que sona, és espectacular, és brutal. Encara que jo no sóc guitarrista, jo toco molt poc, però és la sensació que aquelles quatre notes que pots fer que queden bé estan quedant molt bé. I són les notes que buscaves, no? I no... És una mica la història tota lligada.
a rolling, a tumbling, proudly on along. Yet I roll and tumble in, proudly on along. Si l'Àlex no fos un amant del blues, potser la curiositat no l'hauria portat mai a descobrir què és una cigarbox guitar i com es construeix. I és que aquesta descoberta el va portar a conèixer l'origen del gènere musical que més li agrada i la diversitat de sons que el conformen. El blues, a mi el descobreixo quan tinc 16 o 17 anys, el descobreixo de casualitat. Ho descobreixo amb la pel·lícula Blues Brothers, que aquí es deia Granujas a todo ritmo. I jo no coneixia el blues i vaig veure la pel·lícula, perquè havia vist el tràiler i doncs, miraré la pel·lícula. I de cop em surten uns personatges allà tocant una música que jo desconeixia, jo no sabia que existia, i és una música que m'enganxa. I després doncs, compres la banda sonora d'aquesta pel·lícula, mires qui era, te'n vas a la botiga, que a l'època encara anàvem a la botiga a comprar música, i comences a buscar un disco d'aquest, i mires amb qui toca i un disco de l'altre, i a poc entro dins el món del blues. Jo toco l'harmònica des de fa uns anys amb els Blutònics, i la guitarra fa dos anys vaig començar una mica. Ara fa poc vam fer un duet amb la Jamie Martin, que era guitarra i veu, i també vam fer un petit concert aquí. I després, sobretot, el que és l'harmònica. El meu instrument és l'harmònica. La guitarra està en procés. Està en procés. Només porto dos anys començant a tocar, practicant, i el recorregut és llarguíssim. Em falta molt recorregut per l'harmònica i em falta molt recorregut per la guitarra. Tots els instruments que fabrica l'Àlex són diferents, i és que el seu treball és una artesania que l'ha portat gairebé a perseguir com un col·leccionador les caixes de fusta o llauna més curioses. Les cigarbox guitar de l'Àlex semblen guitarres, però hi té molt clar que està molt lluny la seva feina de la d'un artesà professional de l'ofici. Li diem guitarra pel tema que l'instrument original és la cigarbox guitar, però a mi no m'agrada dir que són guitarres, perquè de fet no ho són. I jo respecto molt la feina de luthier, que és l'artesà que fa les guitarres, que és una feina per la que has d'estudiar molt, t'has de preparar molt, és molt complicat. Llavors jo crec que no puc dir que són guitarres quan jo el que faig és agafar caixes de puros o caixes de galetes. Té la part de guitarra per ser cigarbox guitar. Té una afinació semblant a la guitarra, té cordes com una guitarra, es toca molt semblant a una guitarra, però jo no trobo que pugui dir que és una guitarra, per respecte a la gent que fa guitarres, de veritat. La majoria són de quatre cordes, n'hi ha algunes de tres, i sí és cert que aquí a l'exposició n'hi ha dos de sis, però que és algo que vaig fer per provar i que en principi no repetiré, perquè ja és ficar-me molt en el tema de la guitarra. I després a les caixes, doncs varia. Vaig començar amb caixes de cigars, perquè era el que havia vist i era el que tenia a mà en el seu dia. El que passa és que ara, entre que no es pot fumar a molts llocs i que hi ha la crisi, doncs la gent fuma menys cigars i hi ha moltes menys caixes. I per no bloquejar-me, un dia tenia a casa una caixa de galetes i vaig començar amb les caixes de galetes. La sonoritat canvia, però el so de la caixa de galetes és un so més metàl·lic, és menys càlid que la caixa de fusta, però tot i així, totes les caixes són diferents. Caixes de cigars no en tinc cap que siguin dos iguals. Llavors també canvien les dimensions, canvia la fondària, canvia el so que treuen. A part que també venen de caixes que no és tan fàcil trobar caixes iguals. No? Caixes també van variant. També és un repte. Cada una que faig té alguna cosa més que les anteriors no tenien. I cada una que vull fer té alguna cosa més de les que he fet fins ara.
algun detall més o algun dibuix diferent, unes dimensions diferents. Van tenint variacions, poques, però cada una ha de tenir algo especial. Per ara i des de fa un any, les Cigarbox Guitars estan ajudant a l'Àlex a passar encara uns mesos més sense feina, però si es convertís en la seva professió, no estaria gens malament. Això sí, sempre ha de ser en base a una mateixa filosofia de fer. Jo no sé si això serà la meva professió o no. No ho sé. Jo vaig començar a fer-ne, llavors un dia aquí em van proposar de fer l'exposició i ja que fèiem l'exposició vam dir, doncs, per què no hi posem un preu? Evidentment, n'hi ha algunes que no estan a la venda perquè són meves i els tinc molt carinyo, però n'hi ha d'altres que bueno, doncs sí, tenen un preu. Vaig lligar la inauguració de l'exposició amb la creació d'una pàgina al Facebook, on hi ha fotos de totes elles, amb les especificacions tècniques que tenen, doncs de què és el màstil, de quina fusta és, quantes cordes té, si té potenciòmetre de volum o no, perquè n'hi ha algunes que no en tenen. Una mica un breu resum de totes, no? Si això em donarà per viure, a dia d'avui no ho sé. Sé que aquí a Andorra és difícil. És difícil perquè no hi ha tants músics com per moure així. També hi ha projecte de fer alguna exposició d'aquestes a Barcelona i després a la pàgina del Facebook tinc la sort de que gent m'ha anat passant contactes i hi ha gent agregada, doncs, que està als Estats Units, que està a Amèrica del Sud, que està per Europa i que segueixen les publicacions que vaig fent allà amb els models nous que hi anem ficant. Tant de bo algun dia pugui viure d'això, seria fantàstic. Per ara no és un negoci, per ara és un hobby que si em pot donar algo per sobreviure un parell de mesos, doncs fantàstic. El dia de demà, que això pot ser ja algú de dir, doncs va, anem a fer-ho en sèrio, anem a muntar l'empresa i m'hi dedico com si fos una feina, sempre mantenint l'esperit que ha de tenir això, que és l'esperit creatiu de voler oferir alguna cosa sempre diferent i sempre amb un petit pas de més a el que has fet fins ara. All right. Here we go. That's it.